Bon dia a tothom. Avui ens trobem, la Marina Massana i jo, Patricia Huesca, per explicar la notícia sobre el certamen literari, més específicament la categoria de batxillerat. Des de fa molts anys, Maristes Valdemia celebra un certamen literari perquè els alumnes de l'escola desenvolupin la seva creativitat literària, a més de practicar la seva escriptura en la llengua catalana o castellana i donar-los l'oportunitat d'il·lustrar les emocions transmeses a través de la seva imaginació. En aquesta 18a edició, els guanyadors de batxillerat han sigut Hugo Jiménez de primer amb el relat Promesa bajo las estrellas i la Sira Xalabarder de segon amb la seva història Quan tot canvia. Promesa bajo las estrellas és una història que parla sobre l'amor i l'anhel cap a algun altre dins l'escenari d'una nit estrellada. A continuació veurem una entrevista amb l'Hugo que ens explicarà més detalls de com va ser la creació d'aquesta obra. Primer de tot, la teva història porta alguna experiència personal? No, aquesta història no porta cap experiència personal meva. I què et va inspirar a escriure aquesta història? I com ho vas complementar amb el lema? Doncs perquè ens van dir que havíem de posar la frase de compta amb mi i jo vaig pensar en una relació, ja pot ser d'amor o amistat, que moltes vegades és necessari que et diguin que compta amb tu per alguna cosa, per tu sentir-te recolzat i ajudat, i vaig pensar en aquesta història que al final es diu que és com que se separen, però al final compten l'un amb l'altre i això és molt important en una relació. I algun cop havies guanyat el certamen literari? I si ho has fet, amb quina història i en quin curs? No, mai havia guanyat el certamen literari. I entrant més específicament en la teva història, què volies expressar amb la imatge final? Amb la imatge és el que he dit abans, de dues persones bajo les estrelles que representa sota la nit, que és quan les persones se sinceren més entre elles i és perquè representi que l'amistat i comptar l'un amb l'altre i estar sempre allà per l'un i ajudar-se mútuament, que és molt important. I quin significat té la veu que diu compta amb mi? És el que he estat dient ara, que és bàsicament una cosa clau en una relació, de tenir confiança l'un en l'altre i d'ajudar-se mútuament i d'estar-se sempre un amb l'altre, junts. I finalment, creus que el record pot arribar a tenir tanta força com una presència real? Jo crec que sí, perquè els records són molt importants i a vegades quan et poses a recordar coses és com si ho estiguessis visquent en aquell moment i sí que té tanta força com una presència real. D'acord, moltes gràcies. Gràcies. D'altra banda, tenim el relat Quan tot canvia, una reflexió que ens parla dels canvis en la vida i dels canvis interns que fem les persones. Ara, la Sira, l'autora de la història, ens explicarà amb més detall què va sentir i com es va inspirar per fer aquesta preciosa reflexió. Primer de tot, et faré unes preguntes generals. La primera, la teva història porta alguna experiència personal? La veritat és que no. Va ser una amiga que em vaig posar a la pell d'algú que es pogués trobar en aquesta situació, però no per res especial. I què et va inspirar a escriure aquesta història i com ho vas combinar amb el lema? Doncs vaig posar-me a la pell d'algú que es pugui trobar en aquesta situació, sobretot en una situació de tensió, de moments tristos, com podria ser segon de batxillerat, i són situacions en què és important ser conscient que tens una persona al costat amb qui pots comptar i que t'aporta més enllà de coses materials, i em vaig inspirar una mica en tot això. I algun cop havies guanyat el certamen? Si és així, amb quina història i en quin curs va ser? El vaig guanyar quan era molt petita, a infantil o així, amb una història d'una pastanaga o alguna cosa així, però no me'n recordo molt tampoc. D'acord. I ara entrant en preguntes més específiques del teu relat, i com entens el canvi? Com una oportunitat o com una part de la vida? A mi els canvis és una cosa que em costen molt de fer i de gestionar, i per això jo els veig més com una part de la vida que com una oportunitat, perquè em costa fer-los i ho veig com algo que toca i ja està, però sí que m'agradaria treballar per intentar veure'ls més com una oportunitat i una manera de fer coses noves que no tant com algo que he de viure perquè toca.
I quan parles dels moments tristos en el relat, penses en algunes experiències pròpies o només eren sentiments aleatoris, com has dit? Sentiments aleatoris d'això, de la situació d'algú que s'hi pogués trobar, però no perquè jo hagi viscut res concret o que estigués pensant en algú meu en concret. I per últim, en escriure aquest text t'ha fet reflexionar en alguns aspectes de la vida? Si és així, en quins i per què? Doncs m'ha fet reflexionar una mica de que, igual que he dit que és important saber que tens algú amb qui pots comptar, m'ha fet reflexionar que jo vull ser una persona que la gent vegi que es pot comptar amb mi. Llavors vull deixar en l'altra gent la sensació de que es pot comptar amb mi i això. D'acord, moltes gràcies. A vosaltres. Ha informat Marina Massana i Patricia Huesca. Estil directe, Maristes Valldemia, Mataró.